Me llamo Pablo Miralles y soy de Alcoy, Alicante. Em dic Clàudia i vinc de Barcelona. Em dic Quim i vinc d'un poblet de València que es diu Bellreguard. Em dic Laura i sóc de Barcelona. Em dic Àlex Bodaborras i vinc d'un petit poble de la Costa Brava que es diu Tossa de Mar. Em dic Kènia i sóc de Navàs. Me llamo Libertad y vengo de Barcelona. Soy L'Oriol Bea y vengo de Barcelona. Soy Andrea y vengo de Barcelona. Yo soy Alberto y vengo de Málaga. Soc la Clàudia Gibert Martí i vinc de Matadepera. Júlia i sóc de Navarcles. Soy la María y vinc de Barcelona. Me llamo Ismael Gómez, vengo de Elche, Alicante. Em dic Clàudia i vinc de Barcelona. Y me llamo Víctor Hugo, soy de Zaragoza. Em dic Núria i vinc de Calella. Me llamo Jorge Hernández González y soy de Tenerife. Soc la Mireia Cantó i soc de Barcelona. Barrero y vinc de Manresa. Soy Pablo y vengo de Tudela de Navarra. Me llamo Irene i soy de La Rioja. Soc en Roger i vinc de Barcelona. Soc la Clara Tintoret i soc de Sant Cugat del Vallès. Em dic Núria i vinc d'Ullastrell. Caina Bosch Badó i soc de Barcelona. Jo sóc la Marina i sóc de Cardedeu. Soy Carmen y vengo de Barcelona. Me llamo Sofía y soy de Terrassa. Em dic Joel Font i vinc de Breda. Laura i soy de Alicante. Em dic Ariadna, soc de Barcelona. Joanma y vengo de Villarreal. Artur Aymar y vengo de Barcelona. Soy Patricia y vengo de Madrid. Me llamo Rosy y soy de Burgos. Mi nombre es Cayetano y soy de Valencia. Em dic Xavier Ros Borrell i vinc de Tarragona. Soy Miranda Muñoz y vengo de Benidorm. Pues em dic Toni i vinc de Lleida. Ana Periques i vinc d'aquí de Sant Padó, al costat de Manresa. Laia Comas i sóc de Barcelona. Soc na Laura Sant Pol, soc de Mallorca, d'Esporles. Soy de la unidad docente de Vic. De la UDT Manresa. Soc de la UDT de Vic. La de Manresa. De Manresa. Soy de la UDT de Vic. Soy de la UDT de Manresa. De la UDT de Manresa. Soc de la UDT Vic. Soc de la UDT Manresa. Soc de la UDT de Vic. Soc de la UDT de Manresa. Soc de la UDT de Manresa. De la UDT Vic. UDT Manresa. Tot va començar quan tenia 3 anys. Els meus pares estaven veient la televisió, fent zàping, va sortir un programa on sortia un metge amb un nen petit i els hi vaig dir, deixeu aquest programa. I l'endemà em vaig despertar dient que volia ser metge i a partir d'aquí no he canviat mai d'opinió. Vaig decidir estudiar Medicina perquè m'agrada ajudar la gent. Fueron varios sucesos que me han pasado con gente cercana y tal, en los que a lo mejor pues no supe cómo reaccionar y esa sensación de impotencia o de no saber qué hacer en ese momento fue un poco la que me impulsó a decidirlo. Perquè de petita tenia la meva mare malalta i vaig pensar que necessitava trobar alguna cura pel càncer. Quan anava al pediatre i era molt petita, sempre li deia, jo de gran seré metgessa com vostè. Que sempre des de petita havia pensat en estudiar Medicina, en ajudar els altres. Vaig decidir estudiar Medicina per intentar ajudar la gent. Vaig estar fent unes pràctiques a un hospital durant un mes i vaig sentir que això és el que volia fer. M'agradava l'ambient de l'hospital, el tracte amb els pacients i altres companys. No entré el primer año, tuve que hacer enfermería y fue en ese momento cuando dije, no, yo no quiero hacer enfermería ni quiero hacer otra especialidad, digamos, del área de la salud, lo que quiero hacer es medicina. Pues vaig estudiar Medicina perquè és una carrera on hi ha el tracte amb el pacient i ajudar-los és el que més m'agrada. Pues perquè trobo molt interessant saber com funciona tot el cos humà i poder ajudar a les persones. Siempre he querido hacer algo que aporte a los demás y ayudar a los demás. Vaig tenir un familiar que va patir càncer, llavors arrel d'això és com que em vaig començar a interessar molt per la medicina i aquí estic. Sempre m'ha agradat ser gent, ajudar. Sempre havia pensat en anar a Àfrica i el meu somni és anar a Metges Sense Fronteres. I crec que sent metge puc ajudar molta gent. Vaig veure que el camí em portava cap a estudiar la sanitat, ajudar les persones i viure amb això, perquè al final és un estil de vida. Dubto entre medicina de familia, pediatría y geriatría. Me gustan muchas, pero sobre todo me gusta el campo de la neurología y neurocirugía. Pues me gustan mucho las especialidades quirúrgicas y la que más me gusta por ahora y seguramente la que me decida es traumatología. M'agradaria ser pediatra. Estoy 100% dentro de las quirúrgicas y dentro de estas de momento me decanto un poco más a cirugía general. M'agradaria fer pneumología. El peor recuerdo es estar agobiada constantemente por tener exámenes. Plegat amb la pandèmia de Covid, que va ser un canvi molt important per nosaltres i jo que sóc una persona que té les coses molt esquematitzades, molt al dia a dia, doncs em va tornar una mica loco. Sens dubte és l'època de la pandèmia, el haver de fer les classes amb una pantalla,
perquè al final el que valoro d'aquesta universitat és el que podem fer pràctiques amb els pacients, poder estar amb els teus companys de classe, i això, perdre això va ser molt dur. Jo crec que no hi ha un pitjor moment, sinó que hi ha moments que ho passes molt malament, realment. O sigui, és veritat que és una carrera dura. Òbviament hi ha moments en què s'ha de treballar, però majoritàriament ha sigut un viatge molt, molt bonic. Mi peor momento han sido todas esas veces que decía ya no puedo más y tiras con lo que puedes. Te planteas si realmente estás en el sitio correcto y es donde quieres estar. És en el moment en què m'he replantejat si realment valia la pena. Que al final mai quan vaig entrar a Medicina mai pensava que m'ho podria arribar a plantejar y quan ho estàs fent tu planteges. El mejor momento quizás fue el primer día que empecé la carrera, cuando fuimos al ayuntamiento y nos presentaron a todos. No fue ni en la carrera. Yo creo que mi mejor momento ha sido el SMS que me dijeron has entrado en la UVic, y a partir de ahí yo creo que todo fue para arriba. Sin duda el primer año que conseguimos entrar todos, tuvimos una gran acogida por parte de los profesores de la universidad. La gran ayuda que recibí de todos mis compañeros sin tan siquiera pedirlo, estuvieron ahí a mi lado siempre. Els meus millors moments són múltiples i són tots amb els companys. Des dels moments de descans a la biblioteca, moments entre classe i classe, aquelles braves després de cada examen, tot això és el que m'emporto. Sens dubte va ser durant les pràctiques a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Crec que les pràctiques de Puigcerdà. El millor moment de la carrera és difícil triar-lo, però jo crec que n'he tingut molts, però probablement escolliria el de l'any passat quan vaig marxar d'Erasmus. Ha sigut l'Erasmus que vaig fer, que el vaig fer a Colòmbia, i va ser una experiència molt bona per mi. El millor moment jo crec que no ha arribat i serà quan ja acabi la carrera del tot. L'emoció que sents a l'acabar una carrera tan llarga i que per fi has arribat al teu objectiu. No sé, jo crec que ha sigut conèixer la gent que he conegut, ha sigut espectacular. Totes les escapades que hem fet i la pinya que hem fet de classe ha sigut superguai. Si n'hagués de triar un, que per mi és preciós, va ser l'últim examen. Quan vam acabar l'últim examen ens vam com unir tots per celebrar-ho i tal, i li vam dir al món que sempre ha estat amb nosaltres aquí al costat, que li volíem dir fer unes paraules, li volíem despedir-nos d'ell, perquè això ha sigut una figura superimportant per nosaltres, i va fer com un petit discurs que va ser preciós i va ser el moment d'unió aquell increïble. Yo a una persona que duda en si estudiar o no medicina, lo que le diría es que si le gusta, que adelante, que lo intente, que es una carrera muy dura, que hay que sacrificar algunas cosas y dedicarle mucho esfuerzo, però que és preciosa i que vale mucho la pena. Sí, realment és vocacional, perquè és el que li agrada, que tiri endavant. Serà dur, però ho pot aconseguir. Que és una carrera molt maca, que la professió és molt bonica i que si és el que vol fer que ho faci endavant, però que ha de saber que és sacrificat i que requereix molt esforç i molta dedicació. Nadie se tira las horas que nos tiramos estudiando. Nadie aguanta lo que aguantamos y al final es cultura del esfuerzo, al final es día tras día, día tras día. Y hay que tener no solo muchas ganas, sino que también hay que tener capacidad para poder estudiar medicina. Que tiri endavant, perquè si no jo crec que t'arrepenteixes a la llarga. És veritat que és llarg el camí, però jo crec que un cop el tens fet val la pena. Jo diria que pensis amb el cor i si realment t'agrada, amb esforç i perseverància aconseguiràs tot el que et proposis. Així que si vols ser inclús astronauta, pots ser-ho. Es un camino largo y un camino continuo. Nunca dejarás de estudiar, nunca dejarás de aprender y creo que esa es la parte más bonita. Que lo intente, que vale muchísimo la carrera, es muy bonita, conoces a gente maravillosa que tiene la misma ilusión y ganas de estudiar que tú y es dura, pero es muy gratificante y muy bonita. Bueno, pues un mensaje para toda la clase y en especial un poco pues, a mi grupo de amigas, que gracias por reíros de todas mis bromas. Bueno, jo vull fer un missatge per les meves nenes, la Miranda Muñoz, l'Aina Bosch i la Maria Garcia. Som el Consejo de Guerra i res, només els vull dir que les estimo moltíssim, que les trobaré molt, molt, molt a faltar i que són les millors amigues que algú hagués pogut tenir, segur. Laia, que tus facultades como psicóloga no decaigan con los años. Para Patri vas a ser la mejor neurocirujana.
Li diria a l'Àlex que és un intrèpid. Jo li envio un missatge a la Libertad dient-li que tot el temari sempre s'acaba. Pues que ya estamos, compañeros, que ya han pasado. Sí que es verdad que nos queda aún un examen ahí pendiente, pero que ya somos médicos casi, así que a por ello, confiar que seguro que nos va a ir bien y me alegraré de veros en los pasillos. Pues a mis 3 compañeros de piso, que son Uri, Artur y Alex, ellos ya lo saben, por supuesto. Gracias por todo lo que habéis hecho estos años conmigo. Sé que a veces soy difícil, sobre todo antes de los exámenes, y vosotros habéis conseguido aceptar como soy y amenizarme todo el estudio. Para Sinca, que hay veces que duda, pero sé que es muy fuerte y que puede con todo y que es muy valiente. El mensaje es para Xavier Ros y el mensaje es que deje de cogerme las cucharillas pequeñas. Per l'Àlex, alguna que està fent malament. Per l'UDT, que espero que ens veiem en el futur a algun hospital i no per les notícies perquè l'han liat parda. Quim, hora de la carrera, espero que hagis dit que... Carmen, ¿comemos en el hospital? Laura, te queda mucho. Irene, ¿vamos a spinning? Nuria, necesito algo dulce. ¿Me das una onza de chocolate? Per l'Àlex Boada, quan siguis ministre, conseller o el que siguis, sisplau, canvia les coses cap a bé. Per exemple, per l'Edite, que no rendeixi, que ella té moltíssima força i que endavant, que aconseguirà tot el que es proposi. Tots els meus companys de la UDT Manresa i simplement els vull donar les gràcies perquè al final, si no, sense ells això no tenia sentit i m'han fet portar aquests 6 anys com molt bé i molt feliç, la veritat. Se lo digo a Kim, que el arroz es una proporción y 2 de agua. Bueno, li he de tornar el missatge a Cayetano i tinc que dir-li que va fer una paella i va tindre que afegir 3 vegades aigua, així que les proporcions es poden discutir. Al Roger, espero que facis trauma, però facis el que facis seràs molt bon metge. Sobretot pels meus companys de pis, que ja ho hem aconseguit i que estic molt orgullós de tots ells. Els diria als 3 companys de pis que tinc, el Pablo, el Quim i en Roger, de que els trobem molt a faltar i sobretot els sopars de cada dia. Yo la tendré más de agradecimiento, ¿no? Al fin y al cabo, pues el Kim y el Roger han sido como mis hermanos mayores, el Tony ha sido más hermano pequeño. No. A tots els nens del pis, el Quim, el Pablo, el Roger i el Toni, que moltes gràcies per adoptar-me com a 5a integrant del piset. Bueno, mi mensaje va para Víctor Hugo, que es muy buen amigo mío, que lleva toda la carrera sin tocar un apunte, a ver si pasa lo mismo en el MIR y va a tener que repetirlo otro año más. Así que nada, un saludo. Mensaje para un compañero, pues en este caso me apetece mandarle un saludo a Joanma, que es un buen amigo de aquí, que es un tío pequeño, pero en realidad es muy grande. Bueno, para Víctor Hugo, Jorge y Alberto también, nada, que han sido unos años increíbles, que bueno, como tanto para ellos como para el resto de la clase, yo creo que siempre van a tener a alguien allí en Villarreal para poder contar para lo que sea, y la verdad que han sido unos amigos que ojalá tuviera toda la vida. Le diría a mi compañero y amigo Joanma Portales que aprenda a usar el diapasón. Però en Joanma i na Cris, que sé, bueno, han fet molt bona amistat, els estim moltíssim i sé que això durarà durant molts més anys i com es veurem per Mallorca o per on sigui que acabem els 3. Un beso. Bueno, a mis amigas, que ha sido un placer haberlas conocido y haber vivido este viaje con ellas. A les meves amigues, doncs, els diria que han sigut el millor de la carrera i que espero que seguim el camí juntes. A totes les meves amigues, les nenes i tal, que han sigut un gran suport en tots aquests anys i crec que sense haver tingut aquest grup m'ho hagués passat molt pitjor i que són increïbles, les estimo molt. Pel meu grup d'amigues, que sé que serem amigues per sempre després de tot el que hem passat. Jo per les meves amigues, la Castro, la Gibert, la Minguell, la Sofia, la Núria i l'Andrea, que són el millor de la carrera.
Bueno, jo diria a tota la classe que gràcies per acompanyar-me durant aquests 6 anys i que ha estat molt bonic formar part d'aquesta petita gran família, juntament amb els professors i la gent d'administració d'aquí. M'agradaria dir-li a la Kènia que a vegades des de fora no es veu lo forts que som, però realment ha sigut una persona supervalenta i que m'ha ajudat moltíssim a treure'm la carrera. Doncs, Kènia, jo et diria que et creguis totes les coses que et diem, doncs que sàpigues que ets una persona excepcional, que jo crec que tindràs un tracte amb els pacients que ni tu mateixa t'imagines, ni confies en tu mateixa, i precisament et diria, confia en tu mateixa, que nosaltres ja ho fem. Tinc un missatge per la Júlia, la Marina i l'Àlex, que són persones meravelloses i que seran qui vulguin ser. Només dir que han estat els millors anys de la meva vida. Ha estat tan guai gaudir-ho amb vosaltres que, no sé, que dono gràcies a haver coincidit aquells primers dies i dir, de sobte juntar-nos tots, que fos tan xulo des de l'inici i que a dia d'avui seguim sent els mateixos, no? I que espero que tant de bo tota la vida ens seguim veient, igual que com ara, i tinguem les mateixes relacions i que cada any ens puguem trobar cada cop més, amb fills, amb parelles, i que res, que només espero que tot això sigui per tota la vida. No la veia molt proporcionatòria. Quina vergonya, eh? Me llamo Sofía y soy de Tarrasa. Fantástico. Yo creo que mi mensaje no se lo daría solo a una única persona, sino que se lo daría a todo mi grupo de amigos. O sea, ¡ay, no puedo! Ara m'he posat nerviosa. Sortia d'aquí. Hola, em dic Laura. Perdó. No quiero. Bones, com estàs? Bé, i tu? No miris el Toni perquè també... Ja, és que m'esteu aquí mirant. Vale, ja estem. Ha sido culpa de Mireia. Hola. Bueno, perdó. Hola. Sí, em diràs el que he de dir o no? Sí, però vale. ara t'estic... Perquè em relaxi, vale. T'estic putejant una mica. Bé. ¿La puedo pensar esta? Espérate, que no me está dando la presión. Sí. Me sale por la cara. Mi peor momento... Grup molt... No sé. És que ara començo a dir noms. Vale, la Núria, la Clara, la Clàudia Minguell, la Clàudia Gibert, l'Andrea i la Sofi. No, es que esto se ve. Que en Masterchef se nota. La Clàudia Castro, la Clara Tintoré, la Clàudia Gibert, l'Andrea Puello, la Clàudia Minguell i la Sofia Fontanella. Aprendre un nou idioma i poder fer pràctiques, jo crec que era unes... M'enganxo. Yo definiría estos 6 años como... no me sale... eso, vale. Perdón, te lo repito. Pues soy de la unidad docente territorial... Pues espera, corta. Claudia Minguell, Claudia Castro, Clara, Núria, Andrea i Clàudia Gibert. No me dejo a nadie, ¿no? En una paraula, com definiries aquests 6 anys? Doncs sacrifici i constància. Molt bé, som 2 pares. Ja, perdó. Vale, sí. Per què vas decidir estudiar Medicina? La veritat és que encara m'ho pregunto dia d'avui, però crec que perquè en aquell moment... ¿Cómo tiene que ser? ¿Tiene que ser breve o...? A ver. Pasa. Sí, a ver. Com estàs, Laura? Explica'm. Molt bé. És una mica nerviosa, potser? Sí, una mica, bastant. Hola, me llamo Laura Plana y soy de Barcelona.